parlant d'establiments hotelers, però en aquest cas de la platja de Palma, perquè l'ocupació en aquests establiments durant el mes de juliol ha estat del 91%. Són 3 punts per sota de l'any anterior, segons l'associació hotelera d'aquesta zona. Avui, els responsables de la marca de qualitat Palma Beach han confirmat que hi ha hagut una davallada dels clients durant els mesos de juliol i agost i que també ha disminuït la despesa d'aquests turistes en general. Ara bé, asseguren que els negocis que s'han modernitzat han patit manco. Reclamen més inversió pública i que el 50% de l'impost de turisme sostenible que recaptin aquella zona, la platja de Palma, es torni a invertir en aquesta zona. A nivel de turistas o de llegadas también hemos decrecido, no estamos creciendo, estamos decreciendo. Sí, sí, debo decir, pero que los datos que tengo de los asociados, afiliados y socios de Palma Beach es más en positivo. Significa que la calidad está premiando, la calidad renta. O sea, los que estamos ofreciendo una calidad estamos sufriendo mucho menos que los que no la ofrecemos.